Llavors ara ja piten cap al ferri. Són aquests ferris, són dels anys 30. Són les poques coses antigues de Hong Kong que queden. Aquí hi ha la torre del port, que han fet el centre cultural de darrere. Veus? Aquest és obert, allà davant és tancat. Vaig fer una foto. Que et vagis amb cuidado amb això que es mou. Veus, aquest ferri és molta gent aquí, Ve cap allà davant, que és molt maco. Veus aquí la punta del barco, que ja m'ho han pres. Ja m'han pres el puesto, no? Encara me'n queda un. Veus, encara me'n queda un, aquí. Aquí. Aquí, veus? Aquí. Oh, que mac, que bé, aquí estaré. Veus, aquí es veu Hong Kong, l'illa de Hong Kong. L'illa de Hong Kong. Ferri, molt maco aquest ferri. Molt maco, Oh. Oh.